sabent que precisament avui, el dia que arribem a les 500 emissions, també és un dia molt important per a l'arbre més emblemàtic de la dieta mediterrània. I és que la UNESCO ha declarat el 26 de novembre el Dia Internacional de l'Olivera. Per a commemorar-ho, Òscar Claver ha anat fins a Canelo Roig, al Baix Maestrat. Es tracta del municipi valencià amb més oliveres mineràries. Òscar, avui tu estàs de doble celebració. La veritat que sí, Jordi, tota la raó. Avui no em puc queixar de res. Celebració del programa 500 i celebració també en directe del Dia Mundial de l'Olivera i, a més, com has comentat, en Canelo Roig, el poble del territori amb més oliveres mil·lenàries. Però jo vull posar-te a prova. Quantes oliveres mil·lenàries té Canelo Roig? Que queden unes 1.000. Pot ser? Molt bé, són 1.131 exactament i, a més, enguany celebren aquesta primera edició, com has comentat, del Dia Mundial de l'Olivera. Hilari, enguany poques celebracions es poden fer, però el millor homenatge que es poden fer és protegir-les i cuidar-les. Sí, sí, evidentment, vull dir, aquestes oliveres són autèntics monuments. A més, no són de pedra, vull dir, són éssers vius i, per tant, cal cuidar-los, mantindre'ls i conservar-los. Però, a banda d'això, també són molt importants en la seva part agrícola, tot i la seva edat. Continuen treballant-se, continuen donant olives com vegem, continuen donant un oli de bona qualitat i són un exemple ideal de que és una terra ben viva, esta d'ací. Ben viva, evidentment, vull dir, els arbres segueixen produint, a pesar que tinguin 1.000, 2.000 anys, vull dir, cal cuidar-los, evidentment, però ells segueixen el seu cicle i produeixen unes olives que ben tractades i ben elaborades fan uns olis d'excel·lent qualitat.